Bueno, va, que avui és dimecres i ja ens queda poquet per al cap de setmana. Vale, avui vos porto un dictat en què anem a treballar paraules que s'escriuen amb K, O, Q, vale? Si són les que s'escriuen amb C, i després amb Q anem a treballar paraules que s'escriuen amb què i amb qui, vale? A veure, avui li coneixem una paraula que s'escriu amb K. Però va, us he de dir jo, una molt facileta, casa, vale? S'escriu amb K. Ara una paraula que s'escriu amb Q. Algú... Vale, us la dic jo també. Cuc. I una paraula que s'escriu amb co? Algú... No? Ja, que sols estic. Bueno, doncs una paraula que s'escriu amb co seria, per exemple, coco. Vale? I ara anem amb les paraules que s'escriuen amb Q. Vale. Una paraula que s'escriu amb qui, per exemple, tenim maniquí, o una paraula que s'escriu amb què, tindríem queixal. Vale? Vale. Ara, doncs, com sempre, agafem la llibreta roja, fiquem la data en bolígraf negre, fiquem el títol dictat en el bolígraf roig, vale? I mentre feu aquestes cosetes, doncs vaig llegir jo el dictat sencer, vale? I una vegada acabi de llegir-lo sencer, ja el llegiré més espaiet, vale? Vinga, comencem. Mentre caminava pel parc, vaig veure un cuc que era de color blanquinós. Vaig seguir caminant i vaig veure un conill i un esquirol que estaven jugant per les branques dels arbres. De sobte, aparegué el meu amic Carles i em va convidar al seu local que estava al carrer dels Queixals, número 28. Vale? Este dictat d'avui és més curtet, vale? Però té moltes paraules on anem a treballar les paraules que he dit abans. Vale? Vinga, va. Comencem. Mentre caminava pel parc, després de parc fiquem una coma, vaig veure un cuc que era de color blanquinós. Punt i seguit. Vaig seguir caminant i vaig veure un conill i un esquirol que estaven jugant per les branques dels arbres. Punt i seguit. De sobte, i després de sobte, que és una coma, aparegué el meu amic Carles. I després de Carles fiquem una altra cometa. I em va convidar al seu local
que estava al carrer dels Queixals número 28. Número 28. Punt i final. Vale? Bueno, així acaba el dictat i com sempre, vale? Ara, quan s'acabi el vídeo, pues, fique la correcció del dictat i de coloret pues, ficaré les paraules que heu de corregir, vale? Quan les tingueu corregides, apunteu les faltes que heu tingut. Vale? Vinga, adeu, ens veiem en un altre vídeo.